La mare... La mare em va dir que ho fes. Estava tipa de veure un món controlat pels androides i volia viure en un altre món lliure i en pau. Però el motiu principal del meu viatge era descobrir les febleses dels androides durant els combats contra en Son Goku. Si no en trobo cap, demanaré a en Son Goku que vingui al món del futur perquè pugui lluitar amb els androides.